El divendres havíem convocat als centres d'educació primària, secundària, de la pública, de concertar, en una aula d'informàtica de l'Ajuntament, i en tres torns van acudir més del 85% dels centres. En aquesta convocatòria el que preteníem era fer un assessorament de com anava a funcionar la part telemàtica, la part que els centres anaven a ajudar les famílies, anaven a assessorar-los en el fet d'emplenar la sol·licitud telemàtica, i va ser una jornada exitosa, ja que a part de parlar i d'analitzar la part telemàtica, vam estar també parlant de molts dubtes, de moltes casuístiques que podien ocasionar-se. I la valoració final és molt positiva, ja que en les tres convocatòries que havíem fet, en les tres xerrades que vam tindre en tots els centres, doncs vam arribar a moltes conclusions positives i a anar veient solucions a totes les possibles problemàtiques.